De tota manera, crec que amb una certa correcció hauria fet el que bonament hauria pogut si les emocions del camí, especialment l'atac al Terry de la senyora doctora Harlow i la tempesta final de la senyora Funkel, no m'haguessin destrossat totalment els nervis. Ara seia al piano tremolant, suant i amb els ulls enterbolits per un vel de llàgrimes. Davant meu tenia 28 tecles i els estudis del senyor Harvey. Darrere, la senyoreta Funkel bufava amb el clatell amb la seva respiració enrabiada. Va ser un fracàs absolut. Ho vaig capgirar tot. Les claus de sol i les de fa, els tons i els semitons, els silencis de negre i de corxera, la dreta i l'esquerra. No vaig poder arribar ni una sola vegada al final de la primera línia. Les tecles i les notes s'esmicolaven amb un calidoscopi de llàgrimes. Vaig enretirar les mans i vaig seguir plorant molt baixet. Sí, ja m'ho pensava, van xiular a l'esquena, omplint el clatell d'un núvol de capellans finament pulveritzats. Sí, ja m'ho pensava. Arriba tard, menja gelats, inventar-se excuses. Sí, això sí que en saben els senyorets, però estudiar, això sí que no ho saben fer. Espera, nano, et faré patir. I s'obrí pas a la meva esquena. Es plantà al banc, al meu costat. M'agafà la mà dreta entre les seves. M'anà prenent els dits i me'ls anà comprimint un darrere l'altre sobre el teclat, seguint les directrius del senyor Habler. Aquest aquí, i aquest altre aquí, i aquest aquí, i el pols aquí, i el mitjà aquí, i aquest altre aquí. Quan ja havia acabat amb la dreta, continuà el mateix mètode amb l'esquerra. Aquest aquí, aquest aquí, aquest aquí. M'aixafava els dits d'una manera molt aferrissada, com si amb aquell mètode em volgués fer anar tocant els estudis. Em feia bastant de mal, i tot plegat va durar una mitja hora. Després em deixà. Tanca de cop la partitura i esbufegà. El proper dia ho has de saber, nano, i no mirant-ho, sinó d'una tirada i de memòria. Si no, sabràs el que és bo. Després obrí de cop una partitura de peces per 4 mans i l'esclafà al floristol. I ara, durant 10 minuts tocarem Diabelli, a veure si almenys sap les notes. Compte a no equivocar-te. Sumís, vaig assentir amb el cap i em vaig eixugar les llàgrimes amb la màniga. Diabelli era un compositor agradable, no era un rebentafugues com l'espantós Habler. Era fàcil de tocar, d'una gran senzillesa. Sempre sonava magníficament bé. M'agradava, encara que la meva germana digués a vegades: qui no sap tocar el piano sempre pot tocar Diabelli. Així doncs, vam tocar Diabelli a 4 mans. La senyora Funkel a l'esquerra els baixos, jo amb les 2 mans a la dreta els aguts, a l'unisson. Durant una bona estona vam tocar sense interrupcions. D'una manera progressiva m'anava sentint segur. Donava les gràcies al bon Déu per haver creat compositors com Anton Diabelli. I en el meu alleujament vaig acabar oblidant que es tractava d'una sonatina en sol fa major i que a l'armadura hi havia un fa sostingut. Això vol dir que qui la toqués no es podia anar movent tota l'estona per les tecles blanques amb tranquil·litat, perquè en uns punts determinats, sense cap avertiment previ a la partitura, havia de tocar una tecla negra. Exactament un fa sostingut, un semitò per sota del sol. El primer cop que em va aparèixer un fa sostingut, no el vaig reconèixer i vaig tocar fa sense pensar-m'ho 2 vegades. Això, que provoca una desagradable dissonància, un pelòmen ho copta de seguida. Només faltaria, m'escridassà la senyoreta Funkel. A la més petita dificultat ja les pefies, que no tens ulls a la cara. Fa sostingut, ho posa ben clar i gros. Mireu, tornem-hi, des del començament. 1, 2, 3, 4. No sé com va ser, que vaig fer la mateixa falta una segona vegada. Avui encara no me'n sé venir. Segurament estava tan concentrat a no fer-la que darrere cada nota m'ensumava un fa sostingut, especialment al començament. Només hauria tocat fa sostinguts ben clars, però seguint la partitura
vaig haver-me de forçar a no tocar fa sostinguts. No, encara no, exactament fins a aquell lloc conegut on havia tocat un fa en lloc d'un fa sostingut.